Bàsicament nosaltres aprofitem l'oportunitat. Parlem de la persona, parlem amb la persona en el moment que ha tingut algun problema de salut i que en aquell moment el problema de salut ja està resolt, ja està en una fase en la qual és fàcil entrar al tema del tabac, intentem ajudar-lo, no? Sabem que una persona quan ha tingut un infart, quan ha tingut una malaltia greu i està ingressada en un hospital, en aquell moment està molt motivada per solucionar part de la seva vida. De manera que nosaltres no podem entrar en aquella fase. Nosaltres aprofitem la consulta habitual, el seguiment habitual, per entrar amb el pacient i sempre quan doni permís, que és el que aprofitem, recomanar-li. És un bon moment, li aconsello deixar de fumar. Si vol deixar-lo, tenim mitjans per ajudar-lo. Mitjans útils, efectius. Aprofiti vostè que tenim actualment mitjans útils i pot deixar-lo. Els oferim un seguiment en consultes, un seguiment conductual, una ajuda, un acompanyament, amb totes unes mesures, diguéssim, de suport psicològic i uns medicaments. Una medicació que s'ha demostrat que normalment multiplica per dos la possibilitat de deixar de fumar. Molta gent es pot aprofitar d'una medicació que li ajuda a deixar de fumar més fàcilment i que actualment es considera com molt útil doncs, recomanar-la. Una altra cosa és que la persona decideixi fer servir un medicament o no, però tenim mitjans.